Perdoneu la tardança, s'ha de rogar moltíssim, però ja tenim les camises. I anem a fer l'entrega oficial, la cerimònia com es mereix. I la nostra xicalla para l'entrega. Esperem un poc. Qué bonito es, No pasa res, sentalla. No, ahí está de fondo. ¿Qué es el lado? No sé si... No escoltem. Més fort.